Partit del Campionat Autonòmic de Galotxa, trofeu El Corte Inglés. Final de segona que enfrontava el Caixa Popular Pobla de Vallbona front el Borriol. Es disputava a Onda i va ser una partida que es va posar molt difícil per als de la Pobla des dels primers jocs. Comencem el resto, tenim opcions de guanyar el primer xoc, el Pergam, i anem al vot i també tenim moltes opcions de guanyar el primer xoc, el Pergam, i ens desmoralitza prou. Així se ens fiquen 35/15 i la partida està ja, com aquí que diu, perduda. És molt difícil remuntar. I és ahir el moment en què ja deixem de pensar en guanyar el campionat i pensem en divertir-se, que és el que realment, perquè ja que arribes a la final, per almenys disfrutar. Així tot, els de la Pobla anaren sumant punts i arribaren a fer fins a 4 xocs consecutius fins a arribar quasi a igualar la final. Comencem a igualar, fem sempre el del vot nosaltres i ells el del resto, tinguem moltes opcions sempre de guanyar, però sempre tant per uns com pels altres. Fem un parell de xocs seguits després, se fiquem, crec que inclús a 3 xocs d'ells, però tinguem un xoc que el cansament d'això feia molta calor i no podem acabar-hi i així ens torna a desmoralitzar un poquet i al final ja 60, crec que se fiquen 60/30 i fem 2 xocs, se fiquen 60/40 i en opció a fer 45/60 no el fem i ells se fiquen a un xoc de guanyar i així tot encara fem un altre i el resto era prou impossible fer el xoc i ja la partida s'acaba ahir. El trofeu de campions de la segona categoria se'ls anava així de les mans. Havia sigut una bona partida, una final en la qual el públic assistent va poder gaudir d'un bon joc. Fins a on es desplaçaren molts aficionats de la Pobla per tal de donar el seu suport a Ximo, Javi, Ivan i Àngel. Jo crec que ha sigut una bona partida per la gent que ha vingut. Ha sigut una molt bona partida, ha estat prou disputada. I la veritat és que donem les gràcies perquè el suport que ens han donat ha sigut molt... És bonic anar a jugar i més anar-te'n a Onda, que està junt, i veure que ve gent a veure'ns és una cosa que ens agrada. A aquest equip els queda la satisfacció de la bona temporada que han fet. Han participat en 2 campionats, este del Corte Inglés i el trofeu Edicom. En els 2 han arribat a jugar la final. Els 2 campionats, a l'arribar a la final, s'hem classificat per a pujar a primera, cosa que farà prou més difícil d'arribar, però s'intentarà. I estos són els resultats en les 3 categories. En primera va guanyar Vilamarxant al Manises 70/55. En segona, Borriol va aconseguir el títol després de vèncer al Pobla de Vallbona 70/45. I en tercera categoria, el gran triomfador del torneig, el Vilamarxant, es va fer amb el trofeu després de guanyar al Massalfassar 70/45.